Són els jugadors de cartes de Paul Cézanne, el quadre més car venut mai. Però com tants d'altres, el genial pintor francès només va veure un cert reconeixement a la seva obra molt al final de la seva vida. Abans va viure enmig de grans penúries i el rebuig dels qui l'envoltaven. Per això ell és el fracassat, que dona nom a la darrera novel·la de l'escriptor valencià Martí Domínguez. Realment ell és el fracassat. És el fracassat per als seus amics impressionistes, és el fracassat per a la seva família. A Cézanne el va acompanyar el sentiment del fracàs. I no sols el seu propi fracàs, sinó el fracàs d'altres companys que ja havia vist fracassar, que eren gent que també tenien molta vàlua personal. Aquesta sensació de mantindre't sempre en els teus ideals, malgrat l'oposició de tot, anar sempre contracorrent, és un poc el que és el leitmotiv de la novel·la. D'ell va dir Picasso que era el seu únic mestre i un pare per a tots els pintors d'avantguarda. Però el Cézanne que retrata Domínguez està molt lluny de la glòria. Per això, recrea el seu conflicte existencial, seguir endavant amb les seves creacions trencadores i seguir patint humiliacions com vendre un quadre al carnisser a canvi d'un tros de vedella o deixar-ho tot, abandonar. Molts artistes del moment van abandonar la seva creació i van fer un art més acadèmic per a poder sobreviure. En aquests moments també passa el mateix. Molts artistes, per a poder d'alguna manera aguantar la crisi, tenen que transigir i fer coses més comercials. Però alguns no. A mi m'interessen aquests. El llibre és la història també de la seva amistat amb Camille Pissarro. Ell el va animar a seguir endavant amb molts dels quadres que ara s'exposen als millors museus del món.